que sempre em passa el mateix, cada programa, eh? Quan va venir Hernán Pinedo, que si sóc amiga d'Hernán Pinedo, si sóc protrànsfoga. Quan va venir Sandra Ramos Vamos, el mateix, el pin socialista. A cada monòleg, Viñuales, calienta que sales, com si li estigués fent la campanya. I a l'últim, Ricomán, que si li vaig fer la pilota a l'entrevista. Necessito, pel proper programa, algú que hagi putejat una mica el govern, que l'hagi posat contra les cordes, perquè a tu no se t'acudirà algú, no? Doncs la veritat que no ho sé. Doncs que guai que t'hagis animat a agafar un gos. Són els millors companys, la veritat, i són superfidels. Ells sí que no traïcionen mai. Joder.